Si bé és cert que la dita afirma que per festes d'altura pluja segura, aquest any el sol i el bon temps han acompanyat l'inici de la festivitat sense cap indici de pluja. El primer dels actes de les festes va tenir lloc ahir divendres amb l'esperada sortida dels gegants de l'hospici. El cap de Lligamosques va tocar la porta davant l'expectació dels centenars d'assistents per donar per inaugurades les festes d'altura 2019 i la sortida dels gegants, nans i cavallets que van iniciar el tradicional recorregut pels carrers de la capital garrotxina. Tenim una sensació estranya, acostumats als últims anys, anar mirant en l'aire a veure si plovia o no plovia. Però estem molt contents i amb ganes, com sempre. Aquest és el moment més esperat pels olotins i olotines, ja que significa el tret de sortida de 5 dies de festivitat plens d'activitats i actes per a tots els públics. Ja fa mesos que els membres de la faràndula es reuneixen per assajar el pati de l'hospici, per tal que el dia clau, el que inicia les festes d'altura, tot surti rodó i puguin mostrar els balls davant de tots els espectadors que esperen neguitosos la seva sortida i la posterior cercavila. Disfrutant del que és la tarda, de la diada, és un dels dies com olotí més bonics de l'any, on s'obren les portes de l'hospici i surt tota la faràndula per nosaltres, com a col·lectiu de la faràndula. És un dels moments especials i viure'l com en aquest any capità dels cavallets és tot un orgull. A la faràndula olotina els van acompanyar altres figures de la ciutat com el Porc i el Xai, de la colla Aoàpics, que enguany celebren el seu 25è aniversari.